estaves a la vila? Amb només 15 dies a la venda, el llibre Dos taüts negres i dos de blancs de l'escriptor pallarès Pep Coll ha aconseguit exhaurir la seva primera edició, una novel·la que parla d'un crim que ell va conèixer de petit. La seva infància apessonada, igual que la de la resta d'infants de la Conca de Dalt al Pallars Jussà, va estar marcada pels rumors de l'assassinat d'una família en una de les masies de la vora i per la convivència diària amb els suposats assassins d'un crim que va quedar impune. Ara, 70 anys després, l'escriptor ha decidit convertir-lo en novel·la. No l'he fet fins ara, doncs, perquè a vegades les històries personals són les que més costen, més que d'explicar, potser d'escriure o de publicar, potser, perquè bé, a l'hora d'escriure una cosa per la publicació has de pensar si pot interessar o no al lector d'avui, què li pots dir. I clar, en principi potser aquesta història a mi sí que m'havia impactat molt, però, en fi, fins que no m'hi hagi aproximat més, vull dir, no m'he decidit a escriure-la. La història s'explica a través de 19 personatges, tots ells reals i que narren la seva visió dels fets, encara que en alguns casos se'ls ha canviat el nom. La novel·la, però, també vol treure a la llum la forma de vida a la zona durant la postguerra, ja que l'autor defensa que sovint la història se centra en la vida a les grans ciutats, deixant de banda les altres realitats. Aquí, per exemple, als anys 40, de misèria, almenys en molts pobles, no n'hi havia gens. I van ser uns anys, en certa manera, primaverals, perquè, de fet, la gent es casava, feia festes, no hi havia gana, no hi havia reaccionament, al revés, sobrava menjar. Amb l'estraperlo també entraven diners. No és que fos amb l'estraperlo directament, però sí que l'oli que et sobrava el podies vendre. I per tant va ser com una revifalla, potser el cant del cigne de la societat agrícola tradicional. La majoria de llibres de Pep Coll estan ambientats en indrets rurals pirinencs, una forma, segons l'autor, de retre homenatge a aquest sector de la societat sovint oblidat i que té molta història per explicar. Precisament ja està treballant en un recull de mites i llegendes del Pallars Jussà.